dic Arnau Soldevila Busquets i soc corredor de la Federació Andorrana de Muntanyisme. Ja fa molts anys que estem competint a l'alt nivell i aquest any volem donar un salt més. Com molts sabreu, estem sortint d'una lesió que s'ha fet molt llarga i ens agradaria tornar el més aviat possible a la competició. Els Campionats d'Europa de Montenegro, a modalitat vertical, seria la idea per tornar a començar de nou i poder arribar al nostre nivell. Com sempre, agrair als sponsors, com podria ser Viladomat i les altres entitats, per fer possible el nostre camí que ens ajudin tant a nivell econòmic com a nivell de material per poder seguir els nostres somnis.